És que a la taula classificatòria iguala els punts de la temporada passada i tornar-li al Córdoba el mal dels 5 gols en l'anada al Nuevo Arcángel. Així es planteja el club de futbol Reus Deportiu l'encontre d'aquest cap de setmana, l'últim, a l'estadi municipal. Els rojinegres volen acomiadar l'afició amb una victòria que arrodoniria els bons resultats a casa d'una segona volta superada amb notable alt. El objetivo es volver a competir bien en casa, ¿no? Lo hemos hecho toda la liga y queremos acabar en esa línea, ¿no? Despedimos una buena temporada en lo general y en lo como local es fantástica y queremos acabar, bueno, delante de nuestra gente, pues intentando darles un buen partido, un buen espectáculo y por supuesto intentando ganar, ¿no? Hemos hecho una segunda vuelta en casa prácticamente inmaculada quitando la derrota de Lugo y queremos acabar bien. El Córdoba, un rival que s'ho juga tot en les dues jornades que resten per finalitzar la competició. Els andalusos ocupen el pou de segona i una derrota suposaria condemnar-los definitivament al descens. Que visiti l'estadi l'equip amb qui Aritz va assolir la seva consolidació com a jugador professional no és un impediment pel basc. L'objectiu és igualar en aquest encontre els registres de l'era Nacho González. Nunca me hubiera gustado llegar a esta situación, no te soy sincero, porque al final, ya te he dicho, he pasado mucho tiempo allí, he sentido el cariño de la gente, yo los quiero un montón, mi hijo es de allí, nació allí, pero esta situación se ha dado como se ha dado y ahora yo me debo al Reus, me debo a la profesionalidad de esta liga, de esta competición, y lo único que quiero es competir bien para poder ganar, ¿no? Espero y deseo que a partir de ahí, si el Córdoba consigue salvarse, sea por méritos propios suyos, pero yo no tendré nada que ver ni en una cosa ni en otra. No podran acomiadar la temporada sobre la gespa reusenca Migue, Campins, Carbonell i Querol. Tampoc Olmo, que complirà el seu segon partit de sanció. La novetat podria ser Ricardo Vázquez, des del seu retorn no ha gaudit de minuts. Ho podrem veure diumenge a 2:15 del vespre.